vingut a veure en Quim aquest matí? Aquí estem amb el meu cop. Passa que està una mica així despertat. El nostre mà. Aquest matí he vist... Oh, Magnèsia, el cinto, allà al barret. Allà també vull ser! Enrere. Hem anat a l'enganxa. Vinga, Maria, me'ls puc anar. Tira més enrere. Ja està? On se vine? Vas molt ràpid. Lisa, vine. Espera. He agafat vosaltres. Veniu. con la calle, la calle guarapuera, la calle guarapuera.